Bon vespre, és dilluns 24 d'abril. Roses, llibres i milers de sabadellencs i sabadellenques van omplir els carrers del centre de la ciutat aquest diumenge per celebrar la Diada de Sant Jordi. Enguany ha estat la primera sense cap restricció per la Covid i es va notar l'ambient també afavorit per la meteorologia. El Partit dels Socialistes de Cerdanyola del Vallès va celebrar un acte per presentar la seva llista electoral a l'Auditori de l'Ateneu. Carles Cordón, alcalde de la ciutat, va agrair la presència dels seus companys de llista i va fer una aposta per un projecte continuista en cas de tornar a guanyar les eleccions el pròxim 28 de maig. En esports, pas de gegant del Centre d'Esports Sabadell a les Gaunes, on va superar la Sociedad Deportiva Logroñés per 0 gols a 1 amb una diana de Juanmi Carrión abans del descans. Els alaquinats van sumar 3 punts d'or, que els situen amb un coixí de 3 punts respecte del descens. I el femení de l'Oar Gràcia de Plata és una mica més a prop de l'ascens a or després de vèncer el Zarautz en el partit d'anada de l'eliminatòria prèvia per lluitar per l'ascens a or. L'equip de Carol Carmona va signar una remuntada espectacular davant l'afició que va omplir el pavelló del Bocatge. La Diada de Sant Jordi va omplir de gom a gom els carrers de Sabadell. Les paradetes de roses i llibres es camuflaven entre la multitud que va protagonitzar una jornada molt esperada per catalans i catalanes. La ciutat també va plegar un gran nombre de paradetes temàtiques i tothom volia aconseguir el seu llibre i, per descomptat, la seva rosa. Roses, llibres i milers de sabadellencs i sabadellenques van omplir els carrers del centre de la ciutat aquest diumenge per celebrar la Diada de Sant Jordi. Enguany era la primera sense cap mena de restricció Covid i es va notar l'ambient. Tothom, en especial les parelles i les famílies, tenia ganes de reviure la festa popular tal com la coneixíem abans de la pandèmia. I així va ser. La literatura va tornar a ser una de les grans protagonistes d'una jornada assenyalada al calendari català i desenes d'autors van signar les seves novel·les al racó del campanar. La veritat és que ara feia anys que no teníem un Sant Jordi així, fa molta il·lusió tornar a la normalitat, no? en el màxim de sentits possibles, i molta il·lusió perquè a més el llibre que presentem aquest any és un llibre molt sabadellenc i fa que estigui més arrelat, no? a la ciutat, que és un gran moment també com de cohesió social col·lectiva, no? És un dia absolutament imprescindible per la llengua catalana, per la literatura i per la cultura en general. Tota la gent que s'acosta perquè volen que els signem el llibre, i en aquest cas jo els hi dibuixo, doncs rebre aquesta gent, veure l'emoció comú de poder-lo tenir signat i després doncs viure també el dia de Sant Jordi, perquè és tan bonic i especial. Doncs molt contenta d'estar avui aquí al racó del campanar amb tots els altres escriptors sabadellencs, amb un dia tan maco com el d'avui i amb aquesta quantitat de gent que està per aquí. Una satisfacció poder conèixer els meus lectors i que ells em coneguin a mi i puguin preguntar-me tot allò que els interessi de la meva novel·la. Cada vegada crec que tenim més ganes de Sant Jordi. Des de la plaça del Doctor Robert fins als cinemes Imperial, un gran nombre de paradistes va exposar els millors regals de Sant Jordi. No hi havia racó sense roses de tota mena, punts de llibre, flors de paper i fins i tot llaminadures. Aquest any nosaltres hem comprat més roses perquè Sant Jordi ha caigut en diumenge i hem tingut moltíssima venda. La cosa està anant superbé i es nota molt ja que no hi ha mascaretes, que la gent comença a sortir al carrer. A mi el que m'agrada és la cultura catalana, veure com les senyeres, com la gent, no sé, surt al carrer a comprar llibres, roses. És meravellós, la veritat és que és diumenge i això ajuda també a que les famílies surtin al carrer i molts nens, moltes famílies, que a vegades si és entre setmana doncs no hi ha tanta canalla, no? I això també fa més goig a veure. M'encanta l'estar sentint les gralles, el veure els castells per allà dels castellers, o sigui, a mi és una tradició que m'agrada molt. N'hem venut una pila i que me'n vull anar a casa sense, o sigui, que en tinc que vendre més. A més, la cultura popular també va tenir el seu espai, amb una actuació dels Davallots pel matí i una ballada de sardanes a la tarda. Un any més, la ciutadania ha dictat sentència, demostrant que la Diada de Sant Jordi sempre serà una data especial. I en plena precampanya electoral, les formacions polítiques també van formar part de la festa de Sant Jordi instal·lant les seves paradetes a la Rambla. La presència de Vox va provocar una mobilització en contra que va acabar sense incidents. Aprofitant la gran expectació de la Diada de Sant Jordi, les formacions polítiques de la ciutat no van perdre l'oportunitat en plena precampanya i van instal·lar paradetes davant la plaça del Doctor Robert. Queda poc menys d'un mes per les eleccions del 28 de maig i les discordances entre alguns grups són presents, però ahir tots coincidien en un aspecte, l'alegria de celebrar el Sant Jordi a Sabadell.
Sant Jordi, com sempre, una diada preciosa i més aquest any doncs, que coincideix amb cap de setmana i que a més doncs, el temps ens acompanya, tot i que hauria de ploure, bé que avui no hagi plogut, eh? I per tant, doncs, ja ho veieu, els carrers plens de gent, amb la Rambla i el passeig ple, i això és la millor notícia doncs, que podíem tenir. No? He estat, encara em queda acabar de fer una mica de ruta per les llibreries i per les floristeries. Doncs un Sant Jordi que està sent espectacular i en una diada meravellosa per lo que representa per als catalans, no? Això del llibre, l'amor per la gent, per la persona que t'estimes, és realment una festa i estem molt contents i molt, molt entusiasmats i il·lusionats en el futur que tenim per davant. Sant Jordi és la diada per excel·lència d'estar al carrer, per això nosaltres sempre des de la Crida volem que la cultura estigui al carrer, però també volem carrers que estiguin buits i nets de feixistes. Crec que és un magnífic dia per tots els catalans i, evidentment, per tots els sabadellencs. Crec que és un gran dia avui, especialment, doncs, veiem que hi ha moltíssima gent. La gent està realment doncs, disfrutant d'aquest diumenge especial. Sempre hem demanat que aquesta sigui la jornada realment cívica, la jornada de tots els catalans. Felicitar a tothom per aquesta diada de Sant Jordi, un dels dies més macos, més bonics, més importants per tots els catalans i per Catalunya. I és un dia per compartir doncs, amor, per compartir cultura, per compartir llibres, per compartir flors i roses. També doncs, per compartir amb la gent de Junts. Volem felicitar el conjunt d'entitats que han organitzat aquesta festa, no, aquesta diada de Sant Jordi. Crec que després d'uns anys on la pandèmia ens ha castigat d'alguna manera, doncs, estar tancats a casa, avui la ciutadania té moltes ganes de sortir al carrer, la festa de la cultura i també la festa de la natura. És un dia on els sabadellencs i les sabadellenques poden sortir al carrer a gaudir d'aquesta diada tan bonica, és el dia del llibre, el dia de la rosa, i jo sí que m'agradaria doncs, que els sabadellencs i les sabadellenques poguessin passar durant tot el dia per les diferents parades que han posat sobretot les entitats de la nostra ciutat. Pues la verdad que es un Sant Jordi que por fin recuperamos sin mascarillas, sin pandemia, en el que podemos volver a juntarnos todos aquí y felicitar a todos los sabadellenses una molt bona diada de Sant Jordi. Yo creo que hay sitio para todos y que Sant Jordi es de todos. A més, sobre les 12 del migdia, desenes de persones van aplegar-se a la parada de Vox a crits de fora feixistes dels nostres barris. Els agents dels Mossos d'Esquadra van haver d'intervenir per evitar qualsevol incident. Tampoc va faltar la cita al delegat del Govern de la Generalitat a Barcelona, Joan Borràs. Intentem doncs, que sigui una diada molt per enfatitzar el tema de la llengua, el tema de la cultura. Crec que és un moment. Estem amb aquest Pacte Nacional per la Llengua i per tant és important doncs, de mirar de que tothom doncs, agafi consciència de que és un bé a preservar, un bé a protegir i per tant doncs, de destinar-hi tots els esforços que puguem doncs, a intentar doncs, a aconseguir doncs, que el català sigui una llengua de normalitat no a tots els àmbits. No? I fora de la ciutat, el Partit dels Socialistes de Cerdanyola del Vallès va presentar dissabte a la tarda la seva llista electoral, liderada per Carlos Cordón a l'Auditori de l'Ateneu. L'acte va plegar centenars de veïns i veïnes i l'alcalde va reafirmar el seu compromís amb la ciutat vallesana, assegurant que vol repetir mandat per dur a terme tots els projectes encetats durant els darrers 4 anys. L'alcalde de Cerdanyola del Vallès, Carlos Cordón, va presentar la seva llista electoral per afrontar les eleccions del 28 de maig a l'Auditori de l'Ateneu Municipal, que es va omplir de gom a gom per presenciar aquest acte de precampanya. L'esdeveniment es va iniciar amb diversos parlaments que van precedir l'entrada dels membres de la formació. Individualment van anar pujant a l'escenari fins a arribar al torn del número 1. Cordón va recórrer el passadís de la sala visiblement emocionat i aclamat pels seus. Un cop pensat el seu discurs, el candidat del Partit dels Socialistes a la ciutat va aprofitar per repassar la seva trajectòria durant els gairebé 4 anys de la legislatura, des que va accedir a l'alcaldia del municipi vallesà el juny del 2019. Durante este tiempo hemos desencallado muchísimos proyectos, entre ellos el proyecto del Parc de l'Alba, que nos va permitir crecer y hacerlo bien, con más zonas verdes, más servicios, más vivienda, cosa que nos va permitir que nuestra gente joven deje de irse de Cerdanyola. Hemos mejorado las entradas a la ciudad, hemos llevado a cabo reurbanizaciones, trabajamos ya en mejoras que hemos ido hablando con vecinos de otros barrios. Hemos aprobado una gran inversión para la mejora de la vía pública, motivo de la mayoría de las demandas que recibimos a diario. Hemos aprobado un nuevo contrato de jardinería que nos va a ayudar
a poner la ciudad más bonita, seguimos potenciando la limpieza como una de nuestras máximas prioridades, hemos llevado a cabo la primera y la segunda fase del plan de asfaltados, seguimos trabajando además permanentemente en la eliminación de barreras arquitectónicas, en breve empezarán las obras del nuevo espacio polivalente, tenemos en marcha obras de recuperación de la Torre Vermella y hemos comprado a la Torre Llopis también para convertirla en un espacio para la ciudadanía. Y seguimos y vamos a seguir potenciando y cuidando todo el patrimonio de la ciudad. La mirada directa pel que fa al futur es va convertir en un altre dels eixos en el que es va recolzar el discurs del batlle Vallèsà, fent èmfasi en la construcció de l'Hospital Ernest Lluch i en la neteja de la ciutat. En aquest temps també hem aconseguit el compromís de la Generalitat de Catalunya i això és molt important per la ciutat, per la construcció de l'Hospital Ernest Lluch i ens toca perseverar a totes i tots perquè l'hospital es construeixi. Cordona aspira a repetir mandat, acompanyat d'alguns socis que han fet camí amb ell durant aquesta legislatura i algunes cares noves. Pepi Rivera repeteix com a mà dreta de l'alcaldable, seguida de Javi Sánchez, Pilar Adell i David González, el 3, el 4 i el 5, respectivament. I parlem ara de salut. El Banc de Sang i Teixits va arrencar amb la campanya El Repte d'Or al Mercat de Sant Joan. Aquest projecte sanitari vol triplicar les donacions de plasma a Catalunya fins a arribar als 50.000 l'any 2025. A Sabadell, la recollida ha augmentat significativament al llarg dels dos últims anys, passant de 200 donants a més de 550. Dissabte al matí es va presentar El Repte d'Or, una campanya promoguda pel Banc de Sang i Teixits que vol aconseguir 50.000 donacions de plasma de cara al 2025. Sabadell va ser l'escenari escollit per arrencar amb la iniciativa sanitària amb l'objectiu de continuar en la línia dels darrers dos anys. La cooperació entre el mateix banc, el consistori sabadellenc i l'Hospital Parc Taulí ha suposat un augment significatiu de les donacions a la ciutat. Que vam començar aquest projecte que teníem aquí, com deia fa un parell d'anys, que vam començar a treballar junts amb 200 donants de plasma i avui en tenim més de 550. Que no només hem incrementat en número de donants, o sigui, en compromís personal, sinó que a més en fidelització. Nosaltres entenem la fidelització com vegades que vas a donar. Un altre dels grans reptes a escala local és la creació d'un banc de teixit propi al Taulí. Actualment la donació de plasma, de sang i plasma a l'hospital s'organitza un cop al mes i pensem que bueno, a finals d'any, principis del primer trimestre del 24, això podrà ser una realitat i ens ajudarà a aquest objectiu de triplicar les donacions de plasma comptant amb un punt fix de donació. I vam entendre que l'Ajuntament, la intervenció que podia fer bàsicament era la de facilitar espais, facilitar comunicació, posar a l'abast els mitjans que disposa l'Ajuntament per poder fer aquesta difusió i captar nous donants. Les proteïnes de plasma necessàries per a la supervivència humana no poden regenerar-se des d'un laboratori. D'aquesta manera, la col·laboració ciutadana adquireix una gran importància. A Catalunya es compta amb reserves per atendre un 39% dels malalts, fet que genera necessitat de dependre d'altres països pel seu subministrament. Parlem ara d'esports, perquè el Centre d'Esports Sabadell va tornar a guanyar la seva visita a les Gaunes. Els arlequinats van imposar-se a la Sociedad Deportiva Logroñés amb aquest gol de Juanmi Carrión en el primer temps, després d'una gran combinació entre Celci Altimira i Pau Víctor. L'equip de Miquel Lladó va sumar la segona victòria consecutiva i 3 punts que el situen fora de la zona de descens. És una lluita aferrissada en la que estem donant la cara i en la que avui hem pogut donar un triomf a l'afició que ens ha vingut d'apoyar, que és increïble, com sempre. Estem no, doncs, en un petit gran club o molt gran directament i estem feliços de poder doncs, donar alegries i de treure pit i de que les coses vagin bé. I en handbol, l'Oar Gràcia de Plata va vèncer per 31 gols a 30 a la Iala Zarauz en el partit d'anada de l'eliminatòria prèvia per lluitar per l'ascens a or. L'equip de Carol Carmona va signar una remuntada espectacular davant l'afició gracienca que va omplir el Boca Xó per animar les jugadores. Remuntada èpica de l'Oar Gràcia a un Boca Xó Arena que es va convertir en l'alè de les jugadores que van donar-ho tot fins al xiulet final. Les de Carol Carmona van signar la victòria en extremis per 31 gols a 30 contra el Zarauz en el partit d'anada de la fase prèvia als play-off per ascendir a or. Les sensacions són molt bones perquè al final hem remuntat un partit que ho teníem molt, molt difícil. Sabíem que havíem d'anar a poc, gol a gol, i ho hem aconseguit perquè aquestes noies ja sabem des de que vam començar la temporada que ho lluiten fins al que toca el clàxon final.
Les gracienques van disputar un partit a remolc de les basques, que van situar-se fins a 6 gols per davant, amb un parcial de 3-9 als instants inicials. La diferència va reduir-se a 3 gols, marxant al descans amb un 12-15 a l'Electron. El domini de les visitants es va mantenir al llarg de la segona meitat, però les locals no van deixar-se anar, efectuant la remuntada durant els últims 5 minuts trepidants, amb efectivitat màxima al davant i al darrere. Jana Sobrepera, amb 12 dianes, va ser la màxima anotadora del maig, transformant el penal provocat per Maria Molló, que avançava de manera definitiva a les verdiblanques. Jo, en el fons, tenia les bones sensacions i la confiança de que guanyaríem. I amb l'empenta, sobretot, del pavelló, que ha estat increïble, com l'afició ens ha ajudat en tot moment, doncs ho hem aconseguit suant la gota gorda. Al llarg de la temporada ens ha passat moltíssimes vegades d'estar en aquesta situació d'anar perdent tot el partit. I nosaltres mateixos ens diem, vaya tela, ja podríem fer la feina abans. Ja estem acostumades i mira, ens ha anat bé en aquest cas. Tocarà patir fora de casa per segellar el passi a la lligueta del play-off. La tornada es disputarà el pròxim dissabte a Zarauz, on l'equip buscarà defensar el resultat. Qualsevol hipòtesi lluny de la derrota classifica l'Estac Carmona. Si les basques guanyen per un gol però el marcador és més elevat que Sabadell, també avançarien. Però si es repeteix el 31-30 d'aquest cap de setmana, s'hauria de disputar una pròrroga. I el Cercle Sabadellès acollirà de l'1 al 7 de maig el torneig internacional de tennis masculí ITF 25M. Es disputaran fins a 170 partits i d'aquesta manera tenistes d'arreu d'Espanya tindran l'oportunitat d'optar al top 100 mundial sense sortir del país. Les instal·lacions del Cercle Sabadellès acolliran un torneig del Tour Mundial de Tennis Masculí de l'ITF, que organitza més de mig miler de tornejos a 70 països d'arreu del món amb premis de fins a 25.000 dòlars. Entre l'1 i el 7 de maig, una vuitantena dels tenistes més prometedors d'Espanya i el món s'enfrontaran en la terra batuda del cercle, tant en la competició individual com en la de dobles. En individual, 64 competidors lluitaran per accedir a la ronda principal, on només quedaran la meitat. En dobles, un total de 16 equips la disputaran directament. En total, les instal·lacions del Cercle Sabadellès albergaran més de 170 partits. Eso hace que muchos jugadores y muchas jugadoras de todo el país tengan la posibilidad de hacer la primera parte de su carrera profesional en España sin necesidad de salir. Si a esto le unimos los 16 challengers que tenemos y los 3 WTA de 125, podemos decir por primera vez en la historia de este país que un jugador español o una jugadora española pueden ser top 100 mundial sin necesidad de salir de España. L'entrada al públic serà lliure tots els dies. Entre el 30 d'abril i el 2 de maig es disputaran les rondes per accedir a la ronda principal individual. Les semifinals individuals es jugaran el dissabte 6 de maig, mentre que la final serà el diumenge 7 a les 11 del matí. I acabem l'informatiu parlant d'escacs. La Societat Coral Colón de Sabadell es va proclamar campiona de Catalunya d'escacs per equips després de guanyar la final de la Divisió d'Honor de la Lliga Catalana d'Escacs 2023. Per parlar-ne avui ens acompanyen a l'informatiu el president de l'entitat Lluís Figueres i el capità i gran mestre Jordi Magem. Bon vespre. Hola, bon vespre. Bona nit. Expliqueu-me què ha suposat per vosaltres, pel club, aquesta victòria. Bueno, realment per la societat ha representat una mica constatar que l'esforç que hi ha hagut durant els darrers 10 anys en crear un club d'escacs competitiu i una escola que nutrís de jugadors el primer equip ens està donant els resultats, perquè els darrers 10 anys hem assolit el campionat de la Lliga Catalana Divisió d'Honor, vull dir, que és 6 vegades, i això, com a president, em dona satisfacció saber que tenim uns jugadors i un equip al voltant nostre que està dignificant aquest esport dins de Sabadell, i crec que li donarà una projecció en un futur molt proper, potser a tot l'estat espanyol, perquè volem fer una aposta forta de futur. Com bé deia el president, és la sisena vegada que s'aconsegueix aquest títol, Jordi. No sé, això al final demostra que les coses s'estan fent bé i que hi ha molt potencial i molt talent en aquest equip. Sí, guanyar 6 vegades no és una fita fàcil, perquè hi ha molta competència. Pensa que la Divisió d'Honor ara mateix són 16 equips i tots són molt competitius.
i sempre hi ha uns equips favorits, no? La Societat Coral Colón sempre està entre els favorits, però no ha sigut mai una tasca fàcil, però aquesta vegada, aquest any, és especialment meritós, perquè teníem rivals bastant forts i sobre el paper semblava difícil, però ho hem aconseguit, hem fet una lliga molt bona i s'ha de reconèixer amb molts bons jugadors i bé, ha tingut molt mèrit aquest any, més que potser cap altre. Durant aquesta lliga heu jugat contra clubs de renom i heu superat clubs de renom com poden ser el Club d'Escacs de Barberà o el de Barcelona. Com heu viscut això sobre el terreny? Bé, contra el Barcelona vam jugar la final, va ser una final molt, molt disputada, de fet vam guanyar per la mínima, 5,5 a 4,5, i contra el Barberà, que era un dels favorits a guanyar la competició, vam jugar a les semifinals, també va ser una semifinal molt lluitada, pensa que vam guanyar també per la mínima, 5,5 a 4,5, i es podia haver decantat per qualsevol dels dos equips, però al final sempre una mica has de tenir un punt de sort per poder emportar-te la victòria, i com et deia, molt de mèrit per guanyar aquest campionat. Alguns dels jugadors més destacats de la societat que heu tingut al vostre equip són els més joves. Suposo que això també és per sentir orgull, no? de que els més joves també apostin per aquesta, bueno, pels escacs al final. Sí, hem tingut uns jugadors joves que han sigut els puntals de l'equip i això està molt bé perquè demostra que el club té futur, no? I cada vegada els jugadors joves es van incorporant en el que és el primer equip, perquè la secció d'escacs de la Ciutat Coral Colón té més d'un equip, té sis. I clar, que un jugador jove arribi a jugar al primer equip no és tan fàcil, no? Només els que realment destaquen molt i arriben, però si arriben i a sobre ho fan molt bé, que és el cas, doncs tots estem molt contents, no? Al final, com deia al principi, teniu un planter de jugadors molt bo i també una escola, no?, que forma tots aquests jugadors que al final es pretén que també puguin ser punters al primer equip en el futur. Clar, aquesta és la finalitat, és aquesta. Primer de tot, saber de tots els, perquè cada vegada tenim més alumnes, saber escollir els que tenen més projecció, per donar-los un reforç més tecnificats, i que tinguin la meta, el tindre sis equips, com hem dit, divisió d'honor, primera, segona, quasi totes les categories tenim equip, això va molt bé perquè poden tindre una satisfacció els alumnes i tots els nens que juguen a l'escola de que saben que poden anar jugant, clar, van escalonant excel·lent i poder jugar amb els grans mestres que hi ha en el primer equip, entre ells el nostre capità Jordi Magem, pues, és molta satisfacció. Ara estem preparant fer uns quadres perquè surtin les seves fotos i vagin veient com van progressant dins dels jugadors del nostre club. O sigui, jo crec que estem fent-ho molt bé i potser ens atrevirem a fer passos més importants. De més concentració, en donar una tecnificació més pels que tenen més qualitats. Intentar, una mica, sí. És així. Sí, clar, no, és més projecció, està clar. Perfecte. I no sé si és fàcil aconseguir que hi hagi nens o joves que apostin pels escacs com a esport o com a... Com a membre de la federació potser podries parlar més genèricament, no complicat. Sí, els escacs com a esport té els mateixos problemes que la resta d'esports. Vull dir, avui en dia hi ha molta diversificació i els nens juguen a escacs, però també juguen a futbol, també juguen amb el mòbil, amb la tablet, amb l'ordinador, no? I llavors, aquesta diversificació que hi ha, doncs sí que afecta una miqueta, però al final els que realment els agrada i que tenen interès i que es veu que destaquen, doncs acaben quedant. Pensa que, per exemple, la Federació Catalana d'Escacs té uns 7.500 jugadors amb llicència, dels quals, si no recordo malament, crec que uns 3.000 són joves jugadors, amb la qual cosa no està malament. Al final, tots aquests joves poden
no? Desenvolupar una sèrie de valors i d'habilitats també jugant als escacs que amb altres esports doncs, potser no aconseguirien. Sí, de fet els escacs està present en moltes escoles perquè té, a part de valors esportius, doncs, també té valors com a reforç per a les altres assignatures, no? Perquè, per exemple, els escacs ensenyen a pensar d'una manera racional, amb lògica, i és com un suport de cara a algunes assignatures com tipus matemàtica i per l'estil, no? Perfecte, doncs... I una cosa important és que és un dels pocs esports que estan en igualtat de posició un home o un nen, una nena, un home o una dona. Això és molt que important. Això, en molts esports, no poden competir junts. I allà no hi ha cap, sí, cap distinció. I avui, bueno, avui en dia crec que cal ressaltar això. I que farem unes instal·lacions molt aviat, abans d'acabar l'any, molt més modernes i molt més actualitzades per donar-hi l'empenta que pot fer l'entitat amb la professionalitat dels mestres i de tot el món dels escacs, que ens agradaria ser una mica pioners a Catalunya. Ja ho veurem. Doncs estarem molt pendents d'aquesta nova empenta a l'entitat. A Lluís Jordi, ens quedem sense temps, però moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu i felicitats per tots aquests èxits. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres per atendre'ns. Moltes gràcies. Després de les pluges de la passada matinada, el sol ha tornat a imposar-se avui durant tot el dia. Ara el nostre company Lluís Mi Pérez ens ofereix la previsió del temps. Sens dubte que la notícia de les properes jornades és que les temperatures ens recordaran més a Sant Joan que a finals del mes d'abril. Hola, què tal? Més calor en vista els propers dies. Demà mateix començarà a pujar d'una forma més general la temperatura, i això que avui ja hem tingut alguns valors que han tornat a passar dels 25 graus, sobretot cap a les Terres de l'Ebre i a les comarques de Lleida. També algun ruixadet aquesta tarda s'ha reproduït a les comarques de Girona, bàsicament locals, i de fet aquests ruixadets, sempre de curta durada i de no gaire entitat, es tornaran a repetir el dimarts, però amb un aspecte de primavera. Mireu aquesta imatge molt maca, aquest contrast de colors que ens envia en Pep des de Castellfollit de Riubregós, ja a la capçalera del riu Llobregós, aquests camps de colza, també aquests camps de cereals, molt verds, però no acaben de tirar perquè d'aigua ens en falta, i aquestes pinzellades de núvols prims. De fet, una imatge com aquesta és la que es veurà a molts indrets de Catalunya en vista demà, amb el terreny, això sí, una mica més rostit, no tan verd. I és que de pluja n'esperem més aviat poca. Al sud del país no n'esperem directament, fins i tot un bon sol a les Terres de Lleida, també a les Terres de l'Ebre, i encara amb aquest vent, com està bufant a hores d'ara, sobretot cap a la Catalunya central i al sud de la demarcació de Lleida. Demà a la tarda és quan els núvols tornaran a aparèixer més embranzida cap a l'Alt Pirineu amb algun ruixat, i ja entrada la tarda algun xàfec arribarà a caure a la resta de comarques de Girona, sobretot quan més cap a l'interior. Al matí, independentment, hi haurà núvols una mica més gruixuts a la costa de Barcelona. Destacar que demà farà més calor. Demà ja estarem fregant els 30 graus. Mireu, a Móra d'Ebre, a Lleida 29 graus, i a moltes altres viles ja demà de 22 a 26 graus. Per tant, demà picarà més el sol i farà més calor que avui. I l'abans de previsió, que ens porta a aquesta remuntada encara més clara de la temperatura. El dimecres 26 de juliol, volíem dir 26 d'abril, o el dijous dia 27. Aquestes temperatures passen dels 30 graus a l'interior del país. I algun ruixat encara durant la tarda a l'extrem nord del país el dimecres. Però poca pluja, com podeu comprovar, només aquestes esquitxades durant la tarda del dimecres i fins i tot dijous, més sol que no pas una altra cosa, i per tant moltes hores de calor. N'haurem d'estar preparats. Això és tot. A continuació, no us perdeu un nou programa de l'Arlequinat, avui amb el jugador del Centre d'Esport Sabadell, Pau Resta. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies i molt bona nit.